A Menorca es desconeix si ja ha arribat el bacteri Xilella fastidiosa. Per això, dimecres que ve, uns tècnics del govern faran un mostreig en diferents zones de l'illa on la vegetació sigui més densa i hi hagi arbres fruiters. Les primeres conseqüències de les mesures de contenció afectaran un enviament de figueres que estava previst per anar fins a la península. Una primera reunió per informar la gent del camp i els propietaris de vivers sobre les actuacions necessàries per detectar la presència del bacteri a l'illa. Han fet moltes preguntes i han plantejat qüestions que encara no tenen resposta. La setmana que ve, les mostres que s'envien a la península per analitzar-les confirmaran si l'illa està o no afectada. Començarem, diguéssim, la fase de confirmació, és a dir, el que farem, el govern balear ens ha ofert col·laboració, vindran tècnics del govern balear que ens ajudaran a agafar mostres, i després el que farem nosaltres és enviar-nos al laboratori de referència. Aquest tipus de malalties tenen sempre un laboratori que és de referència, que és qui te confirma del tot si és de debò o no. L'executiu central ha tancat les fronteres, és a dir, no es pot exportar material vegetal viu. Des de Menorca hi havia previst un enviament de figueres a Andalusia. I nosaltres teníem previst una comanda que teníem d'estaques de figuera per enviar a Andalusia i evidentment no podrem enviar-les. Els possibles afectats mostren la seva preocupació per les mesures que preveuen arrabassar darrere els arbres que envoltin l'exemplar infectat. També es prohibirà la venda als vivers on hi hagi espècies contagiades. Però ens preocupa les mesures que hagin de prendre el Consell o el Govern, en quant a poder vendre o no, si ho tinguessin. Inclús indemnitzacions. Crec que també potser s'hagi vist més afectat aquests anys per la sequera. De la llarga llista d'espècies que podrien estar afectades, a Menorca n'hi ha una seixantena. Són sobretot oastres, arbres fruiters i oliveres. Aquest bacteri contagia les plantes des de la saba i es propaga a altres espècies a través d'un insecte.